Arriba una nova edició del Terrània, el Festival Internacional de Ceràmica de Montblanc, que enguany arriba a un número ben rodó, l'edició número 20. Al cap de setmana del 29-30 de setembre i 1 d'octubre, la capital de la Conca de Barberà s'omplirà d'exposicions, tallers, demostracions del noble art de la ceràmica. Per parlar i donar-nos molts més detalls, hem convidat el cap de l'Oficina de Turisme de Montblanc, el senyor Quim Caral, que en tenim assentat als estudis de Ràdio Montblanc i al qual saludem. Senyor Caral, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Què han après, senyor Caral, de les 19 edicions anteriors del Terrània? Que és molt complicat muntar festivals i que tinguin èxit i que tinguin continuïtat. Aquesta seria l'aprenentatge principal. Això és el que han après de primera mà, però després, durant aquests 19 anys, sembla que han estat més de... No, el 2003 van començar, correcte. Com ha anat evolucionant l'aprenentatge, senyor Caral? Doncs, per sort, poquet a poquet, si ara ens miréssim la primera edició veuríem que està tota plena d'errades. Segurament, i seria lògic veure-ho amb els ulls que tenim ara, que hem agafat tota aquesta experiència. Però també ho deia, aquesta dificultat per donar valor a allò que fem, no? Moltes vegades sembla relativament senzill quan te presentes en un lloc on les portes estan obertes i una activitat està en funcionament, i passes una estoneta, pot ser més llarga, pot ser més curta, marxes i dius, mira, ha estat bé, no? I entendre què hi ha al darrere d'allò que permet que tu en gaudeixis és allò que, evidentment, no insistim en els visitants, no? Has de valorar tot allò que fem, però sí que és allò que ens permet aprendre d'un any per l'altre, en base a les opinions que recollim, en el nostre cas, en un festival de ceràmica, doncs, dels ceramistes expositors, els ceramistes de vegades visitants, que tenen un punt de vista més tècnic del que puguis tenir tu, i els visitants doncs, profans. Molts d'ells no tenen ni idea de ceràmica, n'hi ha d'altres que són aficionats, i amb les seves opinions ens ajuden a millorar d'un any per l'altre, de poder incorporar algun tipus d'activitat o potser variar algunes de les que ja estem fent. I nosaltres, des de l'Oficina de Turisme, doncs, ens toca fer la producció, la creació de tot plegat, sempre assessorats pels ceramistes que tenim més a la vora, podríem dir de quilòmetre zero, de proximitat, que són els ceramistes de la Conca de Barberà, que sempre s'han implicat en els aspectes tècnics, aquells que nosaltres, òbviament, no dominem perquè no som artistes i menys ceramistes. Un festival, senyor Caral, que ha anat creixent localment, però també internacionalment. Això ja va ser d'entrada, és a dir, la idea que fos internacional és des del primer any. El primer any teníem ceramistes vinguts del Regne Unit, d'Holanda, de Bèlgica i de França. Ja la idea la vam tenir d'entrada d'intentar fer una mostra única, doncs, que si ets aficionat a la ceràmica, la concentració de ceramistes que hi ha durant aquell cap de setmana a Montblanc no la puguis tornar a trobar més, perquè ells, els mateixos, no es tornaran a trobar en cap altra circumstància. I per això doncs, van venint ara d'un lloc, ara d'un altre, i en els darrers anys doncs, hem optat també per una cosa que no fèiem els primers anys, convidar un determinat territori. Això fa que garantim la presència, en aquest cas enguany és Eslovènia, doncs de 5 ceramistes que venen d'allà expressament. Per tant, llavors, senyor Caral, aquest mètode és una mica, hem trobat un mètode per escollir a l'hora de participants, expositors, en aquest cas Eslovènia. No sé, en altres anys, quin aprenentatge o quines diferències també i riquesa dona en aquest festival? Pel tema del triar, escollir els participants, sempre ho hem fet igual. És a dir, hi ha com una preinscripció, tu dius, soc ceramista, em faria gràcia venir, i nosaltres el que fem és demanar-los unes fotografies, una mica de currículum, sabent quines fires han participat i quin tipus de ceràmica fan. Llavors, hi ha un comitè d'experts, és a dir, ceramistes, en aquest cas nosaltres hi som presents, però no com a experts, sinó com a organització, són els ceramistes aquests que deia de proximitat, que ho valoren. El que mirem és que no es repeteixin conceptes d'estil, de tècniques, de material emprat,
i busquem que hi hagi molt d'equilibri, i també territorialment. És a dir, si tinguéssim, com va passar fa uns 2 o 3 anys, una sola proposta de Luxemburg, doncs ens la mirem amb una miqueta més de ganes, perquè clar, ens farà gràcia poder dir que ha vingut un ceramista d'aquest país. No? Intentem sempre compensar molt els estils i també les procedències a afavorir, com més llunyans millor. La part aquesta altra, la de convidar a un determinat territori, això va ser una proposta d'uns ceramistes d'aquí, precisament els ceramistes de Senan, que enguany són molt protagonistes del festival, que ells, quan se'n van amb alguna de les fires internacionals a les quals participen, doncs com els ceramistes que veurem d'aquí 2 caps de setmana aquí a Montblanc, doncs ells fan contactes i llavors veuen estils, veuen gent amb qui s'han entès i diuen, mira, nosaltres estem involucrats en l'organització de Terrània, podríeu venir en algun any? Ah, sí, ens faria gràcia. Molt bé, doncs un se converteix una mica en el portaveu i llavors ja treballem a 1 o 2 anys vista. Sí. I a més també que té un punt de màgia, no? També, i d'encant, és el mateix lloc on es celebra el Terrània, l'antic convent de Sant Francesc, que també es transforma, no? També en certa manera un protagonista de la festa i de la trobada. Sí, estem molt de sort. L'antic convent de Sant Francesc és com si fos el nostre palau de congressos a Montblanc. No disposem d'aquest equipament específic i s'hi fa de tot. I abans de començar a fer el Festival de Terrània era un lloc on s'hi havien fet algunes activitats de la Fira de Sant Maties, s'hi havien fet exposicions, concerts, activitats relacionades amb la Setmana Medieval, i vam pensar és un lloc ideal per poder-ho fer. I els ceramistes ho agraeixen molt. Estan molt acostumats a que les fires a nivell internacional per qualsevol país europeu són al carrer. Llavors han de muntar al matí, desmuntar al vespre, tornar a muntar al matí, desmuntar al vespre, tornar a muntar el tercer matí, seria el de diumenge, i tornar a desmuntar quan s'acaba el festival. I clar, en aquest cas munten un cop i desmunten un, i ja està. I el marc, clar, un edifici gòtic com és l'església, l'antiga església de Sant Francesc, doncs és allò que se'n diu incomparable, no? Allò que s'utilitza moltes vegades aquest adjectiu, i ho agraeixen molt, veuen que el lloc fa que llueixi més la seva obra. I un dels tallers estrella, perquè hi ha moltes activitats, és molt curiós, senyor Queralt, solen ser les figures de pessebre del Museu del Pessebre de Montblanc. Sí, ja fa uns anys que va obrir el Museu del Pessebre de Catalunya ubicat a Montblanc, i ens van proposar poder fer tallers, i ho vam veure molt bé, perquè des de les primeres edicions que fem tallers adreçats a les escoles locals, perquè no podem ampliar-ho més, venen els cursos dels més petits i toquen fang amb l'assessorament de monitors. Això és el divendres al matí, fora, podríem dir, del programa obert al gran públic, només per les escolars. I llavors vam pensar, ostres, això ho podem seguir fent durant el cap de setmana per totes aquelles famílies que vulguin fer activitats no només pels petits, sinó moltes vegades petits i grans, fent-ho junts. I vaja, hem tingut propostes molt diverses al llarg de tots aquests 20 anys. I el Museu del Pessebre ja fa un temps que ens va fer aquesta proposta de fer les figures a partir dels motllos que prèviament s'han fet amb una escultura, una figura feta per un escultor en fang. Un cop la tens feta, es fa un motllo metàl·lic, i aquest motllo és el que després serveix per posar-hi fang i que aquella peça la puguis reproduir tantes vegades com vulguis. I el que fan els monitors del Museu del Pessebre de Catalunya és ajudar a tots els que participen a fer la seva figureta. A la comarca enguany hi ha un nou espai de ceràmica, senyor Queralt, que és a la Sala Àcrata de Sarral, que també hi seran presents, no? Sí, es van venir a presentar, a veure com podien col·laborar, com podien participar en el festival, i vam veure una possibilitat, que és que tinguin un espai, no és on estan els ceramistes participants, sinó en el claustre, que és l'espai on hi ha o bé petites exposicions o bé les demostracions, i ens faran demostracions i a la vegada es donaran a conèixer que estan funcionant força bé a Sarral. Al llarg de tot el cap de setmana s'aniran fent, ja estan marcats en el programa, demostracions, i algunes ens les fan des de la Sala Àcrata.
També volia preguntar, no sé si un dels punts més complicats o almenys més difícils de treballar va ser la pandèmia i la Covid que va afectar el Terrània. No sé també una mica quin objectiu doncs, té comparat amb altres anys i quin efecte va tenir i com va afectar en certa manera també en aquest sector tan específic. Es va afectar a tothom, no? D'una manera o d'altra. Tots recordarem al cap dels anys què vam fer durant aquella època i sobretot què no vam fer. I nosaltres, com que treballem amb molts mesos d'antelació, de fet ara ja estem pensant quines coses podríem fer l'any que ve, encara que sigui en esborrany, no? Doncs quan va acabar l'edició prèvia, la del 2019, ja teníem més o menys què és el que s'havia de millorar, hauríem de fer això i l'altre, i a començament del mes, del gener de 2020 ja teníem el cartell de l'edició de 2020 i teníem, si no el programa, com a mínim les línies principals definides. I el ceramista convidat era un ceramista basc que es diu Àngel Garraza, ja teníem el cartell i tot. Doncs ja anirem anant informant poquet a poquet a mesura que podem arribar al mes de juny o juliol per donar ja el programa definitiu. Clar, quan el mes de febrer ens diuen que ens tanquem tots... el mes de març ens diuen que ens tanquem tots a casa, en aquell moment inicial encara no sabíem què passaria al setembre, no? Ostres, quina preocupació. A mesura que anava passant el temps veiem cada vegada menys factible fer aquella edició del festival, tot i que ja la teníem, com dic, bastant definida. Què va passar? Que quan ja decidim que no es farà, pràcticament tot se'n va al 2021. És a dir, el 2021 ja teníem el cartell, ja teníem el ceramista principal convidat, ja teníem els participants seleccionats, teníem tota la feina feta. El problema el vam tenir l'any següent, el 22. El 22 perquè el 21 ja havíem aplicat totes aquelles mesures que ens deien de les distàncies, de les neteges, i el 22, quan el estàvem començant a preparar, tot això encara no havia quedat massa clar si s'havia de mantenir, si no s'havia de mantenir, i és per això, perquè treballem amb molts mesos d'antelació. Al final, el 22 ens el vam poder solucionar prou bé, i ja enguany, des del primer moment, ja l'hem programat com podíem estar fent els Terrània d'abans de la pandèmia. A banda hi ha també moltes activitats paral·leles, com poden ser presentacions de llibres, i una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, que és un tas ceràmic i enogastronòmic, senyor Caral. Sí, tant una cosa com l'altra no les havíem fet mai i les hem volgut fer en ocasió de les 20 edicions, no? Perquè sempre els periodistes sempre ens preguntem quina és la novetat? I clar, tu no pots respondre com que ho fem sempre tan bé, ho fem com cada any. No, clar, llavors dius, ostres, vaya resposta que m'ha donat aquest, no? Això no s'hi val, heu de fer coses noves. I encara que no sigui tenint la sensació que no ho fèiem bé abans, sempre intentem aportar coses noves. I per una banda hi ha la presentació d'un llibre, que és de l'Olga Xirinacs, que és de poesia, que està inspirat, i de fet en el llibre també és fotogràfic, està inspirat en unes peces de ceràmica, que es diu Tarda de vidre. Les peces de ceràmica que van inspirar el llibre estaran exposades, i l'Eulàlia Sairac, que és la ceramista, a partir del llibre va fer un altre tipus de peça on els poemes estan escrits al damunt de bols, de gerros, i és a dir, que és com si fossin dos estils de ceràmica de la mateixa autora i entremig el llibre de poemes, i per això el presentarem i crec que quedarà molt bé perquè hi col·labora l'associació literària Escarrits de Montblanc, que sempre és garantia de cosa xula, no? De que serà una presentació molt bonica que lligarà a la literatura, en aquest cas la poesia, amb la ceràmica. I llavors vam pensar, vinga, fem-ne una altra. I va ser aquest tast que li hem posat aquest títol, perquè no en sabíem trobar un altre, d'enogastronòmic i ceràmic. L'historiador i gastrònom Jaume Fàbrega, que és la persona que ha escrit més llibres de cuina en català, n'ha dedicat un recentment, fa cosa d'un any o així, a la cuina de la terrissa, en aquest cas seria la tradicional. El Festival de Ceràmica de Montblanc és de ceràmica artística, més contemporània, però ve d'on ve la ceràmica i ve del Neolític i era per fer utensilis que servien per fer menjar. Llavors
La cuina tradicional, podríem dir, de tota la Mediterrània, té el segell de la ceràmica i de fet, les cassoles donen un sabor al menjar que fa que tots tirem enrere a la nostra infantesa amb aquells menjars de casa de l'àvia, no? I una mica el que hem buscat és això. Vam parlar amb Sant Francesc Restaurant, que és el restaurant que està al claustre de l'antic convent de Sant Francesc, just on celebrem Terrània, per poder fer una tria, en aquest cas és de 7 plats, que en format de tastet es maridaran amb vins que han estat elaborats en tines, en aquest cas és de formigó, perquè de ceràmica no n'hi havia aquí a Montblanc. El celler Mas Foraster, el Josep Foraster, elabora alguns dels seus vins amb tina de formigó. N'hi ha, a Catalunya, que ho fan amb ceràmica, però no era el nostre cas. Llavors, com que era la cosa més similar, doncs farem el tastet amb els comentaris del Jaume Fàbrega, el gastrònom, i del Ricard Sebastià, del celler. Sí. Llavors, per tant, per tot el que hem anat escoltant i hem anat veient doncs, al llarg d'aquesta entrevista, tota la gent, tant de Montblanc com de tot el Camp de Tarragona, que es vulgui apropar, té entrades. On podem aconseguir-les i si encara n'hi ha disponibles? Les entrades al festival és gratuït. L'entrada no hi ha una entrada per accedir al recinte. El que sí que s'ha d'adquirir són els tallers. Els tallers que n'hi ha 3 de diferents i que es repeteixen contínuament, perquè tenen un aforament realment limitat per una qüestió de que és més eficient poder estar tornejant si el monitor té 4 o 5 participants que no passi de cop no tingués 20. Llavors el que fem és molt sovint fer l'activitat. Això s'ha de treure el tiquet prèviament i el sopar igual, aquest tast enogastronòmic i ceràmic també s'ha de treure el tiquet prèviament i això ho fem a través del nostre web, que són les 3 Ws, terrania.cat. De fet, és un web que està allotjat al web genèric de turisme de Montblanc, que és montblancmedieval.cat. Doncs apuntem aquesta plana web. Quim Queralt, cap de l'Oficina de Turisme de Montblanc, moltíssimes gràcies per parlar-nos de Terrània aquí al carrer Major. Una abraçada i que vagi molt i molt bé. Moltes gràcies a vosaltres.